El contingut d'aquesta entrevista significa que Joan Tardà hagués hagut de dimitir a les properes 24 hores d'haver-se publicat aquesta entrevista. Perquè és un perill públic que Joan Tardà, en aquests moments, encara tingui responsabilitats polítiques. Un home que no sap on va. És una vergonya. Però clar, dimitir és l'únic verb que no es conjuga en llengua catalana. Aquest és un misteri que neix en Coromines, pobret, va saber treure-li l'entrellat. No es conjuga el verb dimitir. Jo dimiteixo, tu dimiteixes, que no es conjuga. Doncs, naturalment, quan no s'està preparat per exercir un càrrec polític, comença a fer-se, o comença a haver una màscara, una ficció, en definitiva. Aquells que no estan capacitats, la seva actuació comença a esdevenir, com els dic, una ficció. I quan dic una ficció, doncs en tenim una prova, ara només fa una setmana, també, del que és una pura ficció, quan un home no està a l'alçada de la circumstància. I em vinc a referir a un altre conseller, en aquest cas, Puigneró, conseller d'Administracions i Polítiques Digitals, que va declarar a prova de conflicte l'altre dia, literalment, aquí ho tinc apuntat, que el que faran ells serà crear una nació digital en forma de república. I els mitjans catalans ho publiquen amb tota naturalitat. Quan en Puigneró els està tractant a vostès i a mi de babaus, d'estúpids, i perdonin que ho digui així. Abans de fer la república es farà, s'implementarà una nació digital en forma de república. I aquí ningú s'escandalitza i ningú agafa en Puigneró i, home, s'hauria de dir que com a mínim, repeteixo, que no tracti a la gent com a estúpid. La veritat és que el que no pot ser és que per conduir un camió de 5 tones et facin tota mena de tests psicològics i per representar el teu país i tenir una responsabilitat no et facin cap mena de prova i pugui entrar qualsevol passarell o qualsevol element, diguem-ne, sinistre o qualsevol, diguem-ne, tipus sense cap capacitat a representar a una nació. I la veritat és que si parlem dels dirigents independentistes, i això és una quimera, us ho penso dir, però segurament algun dia arribarà, se'ls hauria de fer un examen. Aquells que tinguessin l'ambició de liderar el moviment independentista se'ls hauria de fer un examen en el qual la primera pregunta, la primera que se li hauria de fer és què és un espanyol? Sota quines premisses es mou la política espanyola? Perquè si tu et vols alliberar d'Espanya, si tu vols trencar amb Espanya, la primera condició és saber en què consisteix precisament la mentalitat castellana o espanyola. Cosa que avui en dia a Catalunya només ho pot explicar l'Escola de Formació Política, caràcter concret. Però clar, resulta que ens trobem que després dels fets de l'1 d'octubre, i això ho hauran sentit tots vostès, quan se'ls pregunta als dirigents polítics catalans i com és que no van implementar la república vostès? A part que era una farsa, que no tenien res preparat, al marge d'això, vostès hauran sentit aquesta resposta a tothom. Tots han respost: ai, és que no ens imaginàvem que l'estat espanyol reaccionés d'aquesta manera. Tots han dit exactament la mateixa frase. Fins a l'extrem, fixin-se vostès, que s'han arribat a acabar mítings electorals independentistes per part de dirigents cridant «Viva Espanya!». Això ha passat a Catalunya. Hi ha hagut dirigents independentistes que han acabat de fer un míting independentista cridant «Viva Espanya!». Això és de boig. Formen part del 75% que deien Davidson i Owen. Ho veuen com tenien raó aquests psiquiatres. La veritat és que no podem negar que Catalunya té fe, esperança i una caritat cristiana amb els seus dirigents polítics. El català, quan li preguntes ara, li planteges això, fa el cor fort i diu que ens en sortirem.
preocupa, ens en sortirem. A mi moltes vegades em diuen, escolta, tranquil, que ens en sortirem. Perquè em diuen, entre altres coses, Espanya no falla mai. Home, sí, però és que és molt trist confiar en l'orruc que pot ser el veí en lloc de les teves virtuts. Més aviat acostuma a ser el camí més recte cap al fracàs. Però bé, ja per anar acabant i donar la paraula a en Jaume Vallcorba, avui els hem vingut aquí a presentar l'Escola de Formació Política Caràcter.cat, aquí ja en tenen la web, però jo els he de dir que, en realitat, avui els hem vingut a presentar com s'ha de fer la independència de Catalunya. Perquè la independència de Catalunya, i l'independentisme pot fer tots els fulls de ruta que vulgui, pot fer eleccions cada mes per demostrar que té majoria, o pot internacionalitzar el seu conflicte fins a Botswana, però si Catalunya no té al capdavant homes i dones amb la força de caràcter, amb la preparació suficient com per trencar aquest statu quo que apuntava aquest personatge com és Manuel Valls, no farem res. Posin-s'ho al cap. El poble ha respost. S'ha fallat per dalt. I avui, aquí, a part, torno a repetir, de presentar Caràcter.cat, aquí es va presentar com s'ha de fer la independència de Catalunya. I la veritat és que aquestes presentacions s'haurien de fer a tot Catalunya. Això és una urgència. És una urgència social. El fet que Catalunya tingui gent preparada al capdavant. Avui, la bona nova de l'independentisme, senyores i senyors, es diu Caràcter.cat. Moltes gràcies. Toca a mi explicar una mica el que serà l'acadèmia. Jo us ensenyaré breument, més o menys, perquè hi ha molta claror. Si poguéssiu baixar, Josep, una mica la persiana, sisplau. Les llums. Podries tancar el llum, sisplau, que ve d'aquí? No sé, prou. No, l'altre. Gràcies. Molt bé, doncs l'acadèmia estarà situada a Barcelona, després us donaré l'adreça, i els formadors per aquest primer curs, en principi són aquests, ja coneixeu en Santiago Espot, el Quico Sallés, també l'hem conegut, que és el director del diari elmón.cat, i ell està en el Parlament normalment traient tota la informació per portar-la al seu diari, també surt últimament al programa de Fax, el vespre, Quico Sallés, que és periodista. Després hi haurà també en Frederic Porta, ell és també periodista, professor universitari de la Universitat Pompeu Fabra, ha estat presentador de TV3 i en aquest moment és el director del diari Esport, també. Ell parlarà de política com a eina d'estat. Tenim l'Albert Boada, que casualment avui està aquí. Ell és llicenciat en Dret per la Universitat de Barcelona i és advocat i és el, em sembla que em vas dir Santiago, que és el primer advocat que ha guanyat un contenciós contra l'estat espanyol. Després ho explicarà. Tenim en Josep Fernández Royo, que ell és llicenciat en màster i administració d'empreses per ESADE. Ell ha treballat per grans companyies multinacionals i també donarà un parell de classes. També teniu aquí en Jaume Vallcorba, que aquest ja el coneixeu tots. Un altre professor serà en Jordi Graner, que va venir aquí a Sant Feliu a fer-nos una conferència. Ell ha sigut professor de la Universitat de Bellaterra i és màster en resolució de conflictes i explicarà com s'ha d'encarar el conflicte a Catalunya-Espanya, que està mal encarat. I també teniu en Jordi Milbeny, que molts ja el coneixereu, que ell és investigador sobre història de l'Institut de la Història, que és el que està traient tota la mentida, la falsedat i l'apropiació de la conquesta i colonització d'Amèrica sobre Castella i el tema dels històrics de Colom i altres apropiacions històriques, i ell fa una conferència, una ponència que dirà, sembla així de memòria, si no saps política, si no saps història, no et presentis a la política, o així, 0-1. En principi, aquests són els professors. Em podeu dir, no hi ha cap senyora,
però és que se'ls ha presentat un parell de persones i no han queixat. Per tant, en aquest moment només serem homes. Què hi farem? Els continguts d'això, de l'acadèmia, començarà el 21 de setembre i durarà fins al 21 de desembre. Seran 12 divendres, que seran 24 classes. Les classes es faran de 2:45 de la tarda a 2:45. Cada classe durarà 1 hora i 20 minuts, 1 hora que el ponent explicarà la matèria i 20 minuts de debat entre els alumnes. Després 15 minuts de descans i una altra classe de 1 hora i 20. Per tant, són 12 divendres, seran 24 classes. Jo, perquè he vist els continguts, després m'ho direu, el que comenci, quan surti, no serà la mateixa persona. Serà la mateixa persona, però amb la mentalitat canviada. Comencem el 21 de setembre, el Santiago Espots explicarà caràcter i personalitat en el dirigent polític, caràcter promotor. Amb Quico Sallés farà el poder de la premsa i comunicació política. El 28 de setembre fem claus de la direcció política, entrenament, també amb en Santiago Espot, i amb Quico Sallés la relació del dirigent polític amb els mitjans de comunicació. El 5 d'octubre hi haurà anàlisis del poder per Santiago Espot i el dèficit fiscal català, origen, implantació i desenvolupament per en Jaume Vallcorba, un servidor. El 19 d'octubre, oratori i anàlisis d'un públic, Santiago Espot, i avantatges de tornar a ser estat. Aquí hi ha una gran errada que ha comès la societat civil, és demanar de ser un nou estat d'Europa i nosaltres ja ho érem. Per tant, hem de tornar a ser estat. Un altre és com aconseguir alliberar-se de l'opressió, l'acció no violenta com a eina d'alliberament, en Jordi Graner, que és la conferència que va fer aquí a Sant Feliu. Després, en Ferrit Porta farà saber escriure i comunicar idees, expressar continguts, que això és molt important també. El 2 de novembre, en Jordi Graner diu com ampliar el nostre poder, lliçons des de la resolució de conflictes i la promoció de la convivència. També el senyor Albert Boada, estat de dret, divisió de poders i independència judicial. El 9 de novembre, factors de lideratge per en Santiago Espot, i el senyor Albert Boada, estat de dret, divisió de poders i independència judicial, que seria la segona lliçó de la que he dit abans. El 16 de novembre, imagiocràcia, domini dels ressorts de l'imatge, per en Santiago Espot, i com es protegeix un estat, per Quico Sallés. Hi ha el 23 de novembre, interpretació i models col·lectius, per Santiago Espot, i la ideologia i l'estratègia de partit i l'estratègia de màrqueting, per Josep Fernández Arroyo. Hi ha el 30 de novembre, definició i implementació de la marca política, per Josep Fernández Arroyo, i l'esport com a política d'estat, per Ferrit Porta. El 14 de desembre, comunicació al segle XXI, parlar en públic, per Ferrit Porta, i perquè un polític no pot fer política sense saber història. Aquest és en Jordi Vilbany. I després hi ha l'últim divendres, la dieta mediàtica de la societat catalana, condicionants, condicionadors i condicionats, per en Salvador Cot. I a l'última classe serà un debat general sobre la situació política catalana i la seva relació amb les temàtiques tractades amb el curs. Aquí serà un debat obert entre tots els ponents i els alumnes del curs. Totes les sessions, com he comentat abans, es fan en aquest horari, del divendres a la tarda, perquè el que treballa pugui tindre temps d'assistir al curs. I el lloc on es farà és el Tecnospai Enginyers de Barcelona, que està al carrer Belén 68, tocant a Consell de Cent. El preu del curs són 100 euros la matrícula i 285 euros el trimestre, que és el primer bloc. Total 385. Ho he calculat i surt a 16 euros per classe, per tenir una idea. En aquest moment podeu connectar-vos a la web caràcter.cat i qui estigui disposat a fer tant de record. Abans, si em permets, aprofitant que aquí ens acompanya avui també l'Albert Boada, que és professor d'aquí, jo convidaria també que pogués explicar breument algun aspecte de aquestes dues classes que hi farà. Jo, si em permeten, Albert Boada, part de ser un molt advocat, són grans amics i vostès sabran que jo vaig